Aquest dissabte passat vaig estar fent fotos de la Lliga Catalana de Parapent mentre jo estava volant amb ells. Tot i que jo sóc pilot, jo no sóc de fer fotos mentre estic portant jo el parapent. Per això aquesta vegada vaig quedar amb el Pau per volar els dos junts, jo de paquet. El Pau al final és qui em va ensenyar a volar, de fet viu de volar en parapent, així que sempre que vol un veí és 100% de confiança. I vam quedar pel matí, l'únic que se li va llegir al matí de feina, que tenia uns quants clients amb els que volar. Al final anàvem tan apurats de temps que no vaig poder gravar res del despegue. De fet no em va deixar ni posar-me bé la crema. Els vídeos que vam gravar amb la GoPro es veu ja que tinc pegotes blancs, no em va deixar ni 2 minuts. Va entrar un ciclabó i em va dir, vinga va, anem. Però ja després ens va costar, però vam aconseguir remuntar altura i vam trobar una zona on sense fer massa cosa ens aguantàvem. I era una zona on havien de tornar a passar tots els pilots que havien anat d'anada i havien de tornar, i ja ens vam quedar per allà per poder jo fer fotos i ell va estar fent vídeos. I mira que normalment no em marejo, però d'estar tan concentrat en enfocar els parapents mirant la pantalla de la càmera, mirar pel visor ja és impossible. Vaig pillar un mareig que li vaig dir ara durant un rato tira recte i apropem-nos a la terri per si a cas. Crec que és el primer cop que em marejo tant. I res, després em va passar, vam seguir fent unes quantes fotos més allà quan ens vam apropar a Berga i d'alguns amics sobrevolant la ciutat, i ja després vam anar a terra. I al final està guai perquè són fotos bastant úniques, perquè et poses en llocs que és molt difícil que hi hagi altra gent amb càmeres bones que hi arribi.